Hola, bones. Soc la Míriam, l'assessora de lloguers d'estiu. I avui us ensenyarem, en el bloc de pisos del migdia, els pisos nous. Com ja vau veure, us vaig ensenyar el pis de 70 metres quadrats. Avui us ensenyarem els de 65, també amb vistes a les casernes, amb la seva sortida al balcó. Com veieu, són un pèl més reduïts. Tenim cuina oberta, amb extracció. I aquí la diferència és que don tot per casernes. Aquí tenim una de les habitacions, també són molt grans. I aquesta és la doble. Els pisos tenen aire condicionat amb un ventilador elèctric i calefacció a la ciutat. I llavors tenim el bany, que com veieu encara no està acabat. Però a partir del 15 de novembre ja podrem començar a llogar-los. I això és tot. Si voleu demanar més informació, no dubteu en contactar amb Espígol. Moltes gràcies.